Amb molta energia i davant un públic molt entregat, arrencava l'estrena oficial de la Reus Big Band amb la melodia Just Polite. Durant el concert s'han pogut escoltar cançons de Stevie Wonder, Gordon Goodwin o Chuckman Johnny. I és que la banda té un repertori que va des del funky o el jazz fusió fins la música llatina. Durant el concert s'han anat intercalant solos dels diferents instruments i en algunes peces han comptat amb la col·laboració especial del cantant tarragoní Pep Yerga. La banda, que s'ha mostrat satisfeta amb la resposta del públic, ha estat interactuant tota l'estona amb els assistents. Avui estem al·lucinant perquè sembla que estan totes les entrades exaurides, a punt de començar, i serà, crec que serà un autèntic subidón veure un teatre ple per a la nostra estrena. Penseu que per la gent que ens dediquem a la música moderna, tocar en una banda d'aquestes característiques és el més semblant a una orquestra sinfònica dins de la música clàssica. Tenim molt poques oportunitats de poder tocar en una banda com aquesta i quan surt l'oportunitat l'aprofitem. Entre el públic, una opinió comuna. Reus es mereix una big band com aquesta. Que ya va siendo hora. Hay muy buenos músicos, grandísimos músicos en esta ciudad y Reus es una ciudad preciosa y merece una big band y esta está a la altura de las circunstancias, o sea que encantada de verla. Me sembla que havia de ser, que totes les grans ciutats tenen big band i Reus ho és i té bons músics. Me sembla magnífic que s'hagi creat una banda d'aquest tipus a Reus i també se'n podrien crear altres de blues, de bluegrass, de Newgrass. Reus dona molt, té molts bons, molta gent aficionada a la música. Soc del Conservatori de Reus, d'aquí. M'agrada molt la música i tenia moltes ganes de venir-lo a veure. No es pot negar que, a més de la versatilitat musical, la banda s'ho passa d'allò més bé del de l'escenari i això ho trasllada al públic.